escèptic i pessimista de mena, però davant l'exaltació de les coses banals en general, el militarisme sobretot, fan que intenti transmetre la meva voluntat. Hi ha unes altres coses per fer en aquest món. La cultura i els llibres en formen part d'aquesta utopia. Veiem com van les coses, crec que es farà falta una mica d'empenta i esforç. La vulgaritat ens menja. Jo visc a una illa on és impossible parlar de qualsevol cosa que no sigui la planta hotelera. Ara, a la crisi del confinament, ens adonem una mica de tot el temps perdut. I finalment, voldria aprofitar el missatge per la defensa de la llibertat. A poc perdem les que teníem guanyades i la llibertat és el valor més important. Hem de pensar en l'humanisme. Potser, en temps de confinament, jo triaria clàssics. Tenim un dèficit en aquest sentit i sempre és hora per intentar-ho. Ara mateix, venint d'esquena a la humanitat i els grans clàssics ens són de molta ajuda. També aprofito aquests dies per rellegir la generació dels 70 a Mallorca. Revisant-ho, ens adonem que no només van fer una feina rupturista respecte a generacions anteriors per la seva contemporaneïtat. Crec que han de tenir present la importància del seu llenguatge, tenint en compte d'on veníem. Com que som una persona molt poc endreçada a les qüestions quotidianes, potser em decantaria per un escriptor que en situacions difícils, com és la del confinament, potser seria en Daniel Defoe, l'autor de Robinson Crusoe. Ell, que crec que davant els impediments que trobava sempre se'n sortia i a més em va treure un llibre excepcional. En l'actualitat estic treballant en diversos llibres, però això pot no tenir gens d'importància. Un llibre, fins que no es vol publicat i distribuït, no deixa de ser un projecte que en qualsevol moment es pot trencar. En tenir molt de temps, té això de poder escriure durant moltes hores. I he pogut acabar un relat, que és com una novel·la, i he començat un llibre de relats, però encara no estan del tot encaminats. I sempre hi ha la poesia, com un recurs permanent. El llibre de l'any és Quan el cel emboixeix, d'Antoni Vidal Ferrando, publicat a l'editorial La Dia de Calonja, a Mallorca, que és una crònica de les inclemències, de les contradiccions de tots nosaltres. La sort és que, a més, té un tractament del llenguatge excepcional i un ritme sorprenent.